Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca fotografies amb el color blau. Després d'un parell de setmanes on els reptes han estat una mica més tècnics del normal, penso que pot estar bé tornar a recuperar la nostra part més artística. Per això us proposo fer fotos on el color blau sigui el protagonista. Qualsevol fotografia on el blau sigui el protagonista és vàlida. Com enfrontaré aquest repte personalment? M'obligaré a no fer fotos del mar. Visc molt a prop de la platja i del mar i per mi seria molt fàcil fer una foto on el blau ocupés la major part de la fotografia. No. Vull despertar la meva creativitat, vull estar atent aquesta setmana a aspectes diferents i buscaré el blau en els llocs més insòlits. Aviam què em surt. Aquesta setmana no hi ha articles per ampliar informació. Tot el contrari, fem-ho simple, fem-ho fàcil. Traieu la vostra vena més artística. Publiqueu les fotos al grup de Facebook o a la xarxa social que més us agradi amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 11. Res més, això és tot. Fes un m'agrada a aquest vídeo per donar suport al canal, vine a la comunitat de Facebook, publica les fotos a Twitter, a Instagram, on t'agradi. I sobretot, passa-t'ho molt bé. Ens veiem fent fotos. Adeu!